determinació del nostre país. No va ser un camí fàcil. Nosaltres, el poble, ho vam donar tot perquè tirés endavant, perquè tothom pogués opinar. Sí, avui celebrem que malgrat tots els atacs vam votar i vam guanyar. Però no podem deixar de recordar que per defensar la democràcia tenim companys i companyes de Tarragona i del Camp represaliats per defensar l'exercici de vot i plantar cara als atacs que van patir. Són persones represaliades a partir d'informes que són mers muntatges de la policia, on s'esmenta fins i tot les filiacions polítiques o la pertinença a Casals. Una mostra clara que estem davant d'una persecució política. Avui som aquí per recordar-nos a tots plegats que som república, per abraçar-nos de nou i fer-nos forts en la fraternitat que ens uneix, per mostrar el nostre suport a presos i preses, exiliats i exiliades, represaliats i represaliades. Però, sobretot, per continuar el camí junts i construir la república plegats. Visca la República Catalana! Visca! Sobretot molta atenció perquè venen les instruccions. Sortirem pel carrer del Portalet, baixarem per Rambla Vella, per Estanislau Figueres, fins a la plaça Imperial Tàrrega. Ara ens prepararem. A veure com deixem aquest pas per la capçada. Totes les urnes preparades. Esperem les urnes, les tenim totes. Tenim totes les pancartes. Ja la passaràs. A una recomanació de l'organització, sobretot, hem de deixar el carril del costat de l'Hospital Diune. Repeteixo. Thank you.
Thank you.
l'internet, de línia de la mica de Ai, perdó. T'envio coses, eh? Així. Bueno, tira, anem parlant. Thank you.
Cristiano!
Hi ha molta gent. Companys i companyes, encara estem esperant, encara falta que acabi d'arribar la gent que avui ens acompanya. Som tots, som poble, som nosaltres. Visca la República! Visca! Per ser aquí, som tots, som el poble, som la gent que vam anar a votar el dia 1 d'octubre, que vam defensar els col·legis electorals, que vam defensar les urnes, el poble, com sempre, pel davant dels polítics, sempre hem d'anar per davant, els hem d'assenyalar el camí, som el poble de Catalunya. Un text que he escrit per avui diu així: és difícil ser aquí i que els ulls no s'omplin de llàgrimes. És difícil ser aquí sense que la pell s'esborroni recordant unes imatges que ja formen part del nostre imaginari col·lectiu, que no podem oblidar i no volem oblidar. És difícil ser aquí sense evocar com al pas de les hores ens feien veure que al davant hi teníem un estat totalitari que no dubtava a utilitzar la força bruta per robar les urnes. És difícil ser aquí, però hi som perquè hi volem ser. Perquè volem recordar que ara fa un any el somni es va fer realitat, malgrat l'amenaça i la repressió. Volíem votar i ho vam fer. Volíem urnes i les vam protegir amb la imaginació i amb el cos. Volíem ser demòcrates i ho vam ser. El poble de Catalunya es va mostrar al món com una societat pacífica que va defensar els principis més preuats de la democràcia, el dret dels pobles a decidir el seu futur, a votar en un referèndum. I vam guanyar, sí, el combat de les urnes. Una victòria però àcida. Una victòria que avui no podem celebrar. No ho podem fer perquè encara no hi som tots, perquè hi ha persones a l'exili, persones a la presó, persones represaliades, perseguides i amenaçades, encausades per l'1 d'octubre. I no ho podem fer perquè els resultats d'aquell referèndum no s'han fet efectius. Tanmateix, l'1 d'octubre és un cant a la llibertat, a la democràcia i a la solidaritat d'un poble que lluita des de l'anonimat i l'honestedat. Perquè, com diu el cantant, aquell que ja coneixem, i caminem per poder ser, i volem ser per caminar. Recordem, doncs, amb fermesa i sense defallir,
fins que el dia 1 d'octubre pugui ser la gran festa que tots desitgem, la festa de la llibertat del poble català. 1 d'octubre, ni oblit ni perdó. Record aquesta fermesa amb què continuem lluitant i defensant les nostres institucions i els resultats democràtics, passaran a explicar-nos la seva experiència persones que van viure aquell 1 d'octubre, que van anar a votar i que compartiran amb nosaltres doncs, aquesta experiència com tantíssimes altres hi va haver en aquesta ciutat i a tot Catalunya. Ens parlarà l'Andreu, el Javier i la Laia. Amb ells us deixo. Bona nit. Bona nit. Amics i amigues, jo estava al Col·legi Conde de Rius de Sant Pere i Sant Pau. Va ser el segon col·legi on van arribar una gent negra, estranya. Estàvem amb el Pau, tothom es va sentar a terra, jo vaig quedar dret, i van començar a estirar la gent, a rebatre-la amb una banda a l'altra. La veritat és que no van fer servir les porres. Gràcies a Déu. Gràcies a Déu. I me'n recordo i explicaré dues coses. Una d'elles era, van entrar a dintre, van començar a sortir, hi havia unes noies a dintre, i les van començar a treure de mala manera, això sí. I en sec comencem a sentir cops, bum! Com si fossin botelles de cava. Van pensar, mira, otra! Bum! Otra! Bum! Otra! No sabíem què passava, s'imaginàvem que eren les portes que una a una van anar esbonzant de l'escola. Devien passar un quart d'hora, mitja hora, conto jo, i en sec sento que diuen, nos vamos, nos vamos! Surten uns tios que anaven amb unes armilles i marxen uns darrere l'altre com si tinguessin por. I en sec se presenta un noi jove, se posa dret, i això és el millor. I ens diu, no os veiais, vamos a hacer una calzotada. Tenemos salsa para todos. Sabeu el que era la salsa? La urna. Y no os veiais, tenemos calzots para poner en la salsa para todos. I aquell dia van votar tots en aquell col·legi. I van guanyar! I van guanyar! Visca la República, visca Catalunya lliure! I quan ens van disposar anar cap al col·legi electoral. Servici tècnic. Tot just sonaven les 4 del matí quan ens vàrem disposar anar cap al col·legi electoral. Recordo un ambient festiu i familiar. Es repartien pastetes i cafès a tothom que en desitgés. El temps passava volant, però estàvem neguitosos perquè ningú ens havia portat les urnes. Vora les 7 va aparcar una furgoneta davant del col·legi. Eren les urnes. Votaríem? Vam començar a cantar i a llançar clavells. Estàvem neguitosos per poder per fi expressar la determinació de ser o no ser un estat independent. Les portes del col·legi es varen obrir, però malauradament aquesta obertura va anar acompanyada de males notícies. Estaven atonyinant a la nostra gent. Amb aquest neguit vaig exercir el meu dret a vot. Un cop ho vaig fer, els sentiments em varen invadir i no vaig poder evitar trencar a plorar. Recordo dir-li amb les llàgrimes als ulls a un mosso d'esquadra que ells eren la policia del poble i no es podien quedar de braços creuats. La meva impotència anava augmentant a mesura que transcorrien les hores. L'helicòpter de la Policia Nacional sobrevolava el nostre poble i el nombre de ferits de les localitats properes anava incrementant. No podia parar de preguntar-me fins on era capaç d'arribar a l'estat espanyol. El cansament era evident. Tot i haver fet torns per protegir el col·legi electoral, portava allà tot el dia. A les darreres hores de la tarda, els nervis van anar augmentant quan van començar a córrer els rumors que els cossos policials es dirigien cap al nostre poble. Es van resguardar tots els nens dins les cases del casc antic i recordo amb tendresa la valentia dels padrins que es van disposar a primera fila sense cap mena de temor. En aquell precís moment em vaig col·locar dos dessuadores perquè no em fessin tant de mal si em pagaven. Per sort, la policia no va arribar i Altafulla va poder votar. Això sí, els cops ens van confluir a tots en un mateix lloc, al cor. Visca Catalunya! Lliure!
amb aquestes tres experiències se'n podrien explicar moltes i moltes més. Avui hem tingut aquests testimonis, però tots vosaltres també sou testimonis, tots ho recordem, i a tots ens venen les llàgrimes als ulls quan recordem aquells moments, aquelles hores, quan sentíem aquell missatge de Déu que deia m'han trencat els dits, m'han estirat el cabell. No ho podem oblidar, això no es pot ni oblidar ni perdonar. A continuació passarem a la lectura del manifest de la plataforma de l'1 d'octubre, consensuat per moltes, moltíssimes entitats. Ens el llegiran la Maria Roig i el Jordi Andreu. Ara fa un any, l'1 d'octubre de 2017, vam viure un dels moments més transcendents de la història del nostre país. Una de les expressions d'apoderament ciutadà, de resistència civil no violenta i d'exercici de la democràcia més important de la història recent. Ara fa un any vam votar en referèndum la independència de Catalunya, que és la millor manera que té qualsevol poble sobirà per decidir com vol que sigui el seu futur polític. Un referèndum que ho va canviar tot. Ens vam unir per fer-ho possible i vam demostrar que la sobirania del poble sempre podrà fer front a qualsevol intent de reprimir-la. Perquè malgrat la repressió de l'estat espanyol, els centenars de persones atonyinades, les urnes confiscades, la intimidació de la policia espanyola i les constants infames amenaces, res no va poder aturar la ferma voluntat d'autoorganitzar-nos per aconseguir la lliure expressió del nostre vot. No va ser un referèndum normal, tranquil i serè, com hauria d'haver estat en un estat que pertany a l'Europa que suposadament garanteix els drets civils i polítics dels seus ciutadans i ciutadanes. Va ser un referèndum que va demanar un enorme esforç de molta gent per fer-lo possible. Un esforç que cal reconèixer i agrair. Des de les persones que van organitzar tots els preparatius fins a les que van traslladar i custodiar urnes i paperetes, passant per les que van estar organitzant activitats durant tot el cap de setmana per mantenir i assegurar que els col·legis electorals estiguessin oberts, les que van desenvolupar la plataforma digital i la van defensar dels atacs informàtics, les que van ser membres de les meses electorals, les que van formar part de l'administració electoral, les que van col·laborar voluntàriament durant tota la jornada, les que es van quedar a les portes dels col·legis per defensar les urnes amb els seus cossos quan va ser necessari, i finalment a tota la gent que va exercir lliurement el dret de vot. Després de 1 d'octubre, la repressió de l'estat espanyol va continuar amb l'aplicació injustificable del 155 i l'obertura d'una causa absolutament injusta que afecta més d'un miler de persones i molt especialment les exiliades i les preses polítiques. No deixarem de lluitar ni un segon per la vostra llibertat, que és també, indissociablement, la nostra llibertat com a poble. Ara fa un any vam votar 2.286.217 persones en condicions molt adverses. No ens cansarem de reconèixer l'esforç i la voluntat de tothom qui hi va participar. Totes elles, les del sí, les del no, les del vot en blanc o nul, són les que atorguen tota la legitimitat al referèndum davant la negació de l'unionisme per acceptar que Catalunya té tot el dret d'autodeterminar-se. El 1 d'octubre va ser el dia que va guanyar la democràcia i la llibertat, el dia que tot va canviar. I ara fa un any, el sí a la independència va aplegar 2.044.038 vots. Dies després es va proclamar la República Catalana. Tanmateix, la República Catalana no es va fer efectiva. El 155, la presó, l'exili i la constant vulneració de drets fonamentals, el creixent nombre de persones represaliades, però també el desacord entre les forces sobiranistes sobre l'estratègia i els passos a seguir a partir d'aquell moment no n'han permès la implementació. Arribar fins al referèndum va ser molt difícil, però el que ha vingut després encara ho està sent més. Com a poble sobirà, ens comprometem a seguir mobilitzant-nos, a perseverar en la defensa del resultat del referèndum, a mantenir la fermesa en la resistència i la desobediència no violentes, a participar en la construcció de la República Catalana, vetllant per garantir una vida digna per tothom, a trencar amb el règim del 78, a lluitar constantment per l'alliberament de totes les persones encausades en aquest procés político-judicial absurd i injust. I exactament el mateix us demanem a les persones
que ens representeu a les nostres institucions. Recuperem tot allò que va catapultar l'èxit de l'1 d'octubre. Voluntat, compromís, intel·ligència, estratègia, fermesa, perseverança, desobediència, no violència, esperança, autoorganització popular i, molt especialment, unitat. La unitat del sobiranisme és imprescindible si volem assolir la República Catalana. Reclamem-ho tot, exigim-ho tot i conjurem-nos per recuperar tot el que va fer possible l'1 d'octubre i atorguem tota la legitimitat al seu resultat. És d'aquesta manera com podrem trobar una solució democràtica al conflicte polític i, si la majoria del poble de Catalunya ho desitja, farem efectiva la República Catalana. Visca Catalunya! Lliure! I ara clourem aquest acte. Se sent? Molt bé, deia que ara clourem aquest acte amb el cant dels segadors. Quan acabarem la cançó ja estarà, anirem tots cap a casa. O no, també es poden fer cerveses, també ens podem multiplicar com abans, que us he dit que éreu 17.000 i sou 7.000, podem fer tot allò que vulguem. Però el que sí que volem dir és que avui això no és una festa i hem volgut fer un acte sobri, un acte amb testimonis, un acte per recordar allò que va passar l'1 d'octubre de l'any passat, allò que va sortir de les votacions de les urnes, allò que el poble vol, allò que el poble ha decidit. Per això, per recordar, perquè el poble continuï al davant, marcant el camí que ha de seguir l'alta política del país. Per això. Per tant, ens acomiadem amb el cant dels segadors. Moltes gràcies. Els cartells, sisplau, us